El curs no començarà amb normalitat. Això és evident. Perquè no és normal que la plantilla s'incorpori el dia 15. Com es pot parlar de qualitat educativa, de millora de la qualitat educativa, de millora de la professionalitat dels docents, quan el 10% de la plantilla s'incorporarà en un centre, en un projecte propi, del qual no saben res. Perquè no oblidem que el decret de plantilles i el decret d'autonomia de centres van encaminats a que un centre tingui un projecte propi, que treballi amb ambients, o treballi amb idiomes, o treballi amb temes d'educació física, etc etc, però potser el 20% de la seva plantilla ha d'estar anomenada el dia 15 de setembre. Per tant, que no ens enganyin els col·lectius, el professorat no ens enganyen, però potser que no enganyin a les famílies. Aquest seria el repte que tenim també com a col·lectiu, traslladar a les famílies que no es pensin ni que el decret de plantilles ha aprovat de la manera que s'ha aprovat, ni que el decret d'autonomia de centres està garantit un funcionament ideal. Amb una oficialitat d'aquesta precarietat, el col·lectiu necessita mesures o reclama mesures contundents de pressió mobilitzadores que es puguin sostenir i que realment desgastin i posin la pilota allà on toca, i desgastin a l'administració d'una vegada per totes i no desgasti el col·lectiu d'aquesta manera. Nosaltres ja l'any passat vam mantenir una proposta de lluita de vaga parcial indefinida i sostinguda als centres educatius. Una vaga que desgastés, una vaga que estigués en el temps, que fos una mesura de pressió quan ens assentem a les meses sectorials, a la mesa de negociació. Bueno, a mi m'agrada dir mesa sectorial perquè no és pas de negociació. Fa 3 anys aquí que no negociem res a la mesa sectorial i el company que ha assistit a més d'una ho pot acreditar. Per tant, nosaltres tenim una proposta de mobilització de vaga parcial indefinida, sostinguda en el temps, i demanem que els sindicats majoritaris del sector públic facin un pas endavant i s'assumin amb una resposta que el col·lectiu necessita. A problemes, ja no dic nous, però a problemes tan greus com tenim a l'educació pública a Catalunya necessitem mesures diferents. Mesures diferents. El professorat està cansat, està desanimat. Tot i així començarà el dia 15 de setembre, sempre ho diem, amb l'empenta necessària, perquè si no aquest país, evidentment, amb aquesta manera de regular l'educació pública per part del govern, no tiraria endavant.